una crisi que posa sota sospita la política i els polítics, que fa que sigui fàcil disparar contra els polítics i que a més ens diu que vivim en Matrix. Alguns són fans de Blade Runner i de Matrix també. La trilogia dels germans Wachowski ens diu que es pot viure dins d'un lloc que no saps on ets. Bé, ara hi ha gent que diu que vivim dins Matrix i que el polític és el gestor de Matrix. I com que sembla que tots estem d'acord a la taula, i es veurà que no, jo no crec que visquem en aquests moments en el pitjor dels mons. Crec que dir això és bastant greu. No crec que amb dades a la mà puguem dir que vivim en els pitjors dels mons, ans al contrari. Si es miren nivells de renda, per exemple, de creixement econòmic, creació de classes mitjanes en països en desenvolupament, a l'índex de llibertat personal, de creixement de drets humans, no vivim en el pitjor dels mons, al contrari, vivim en el millor en la història. Això vol dir que és el país de les meravelles, això vol dir que no hi ha desigualtats, això vol dir que ens podem posar a cantar? No. Això vol dir que no hem de tenir la mirada lúcida, sobretot des de la cultura, per la revolta? No. Això no vol dir que la magnífica obra, el muntatge que ha fet l'amic Brogi, recomano anar-hi, vaig anar jo l'altre dia, de Luces de Bohèmia, no tingui tot el sentit. No, és magnífic. Però, perdó, l'Espanya de Luces de Bohèmia no té res a veure, malgrat tot, amb la d'ara. Tot i que la d'ara té moltes coses que jo denunciaria. Entre d'altres, per exemple, el neocaciquisme espanyol bipartidista, una mica més tunejat que el de l'època de Valle-Inclán. Però diguem-ho tot, és a dir, si no la cultura es fa trampa jugant al solitari. No podem afirmar tampoc una altra idea, que jo estic en contra de que l'afirmem amb tanta alegria, de dir els nostres fills viuran pitjor que nosaltres. No, no és veritat, perquè el gran problema dels nostres fills és decidir si poden treballar aquí o se'n van a fer recerca a Alemanya, i això no és una tragèdia. Anar a fer recerca a Alemanya no és una tragèdia. A veure si ho expliquem. No és una tragèdia. És de debò millor que poguessin fer recerca aquí, però no és una tragèdia. Diré més també, com és que quan el president de Catalunya anuncia retallades, que és l'únic president autonòmic de la corona d'Espanya que ho ha fet, els primers que surten a dir que no són el gremi de la cultura? I no el gremi, per exemple, dels científics, que han estat retallats fins a la mèdula pel ministeri, que per cert, aquest senyor que sabia que no venia la crisi, el senyor Zapatero, va prometre un ministeri de recerca i desenvolupament i després el va retallar de dalt a baix, amb la dimissió de tota la cúpula. En canvi, els científics no van sortir al carrer. Jo em pregunto per què van sortir. M'ha agradat el que ha dit l'amic Brogi abans. Cal que el món de la cultura faci un exercici d'empatia i realisme quan l'estan fent els que treballen als hospitals, també. Perquè si no, la fractura serà molt gran. Perquè si no, la dislocació serà molt gran. I perquè aquesta crisi, que és d'alta complexitat, demana respostes complexes, no immediates, no simplistes. I em temo, i voldria que no fos així, que moltes vegades cert món de la cultura, no tot, cert món de la cultura dona respostes simplistes a preguntes molt complexes. Em recordo una mica allò que feia Esperanza Aguirre, fan faltes d'ortografia, fota-li bastó. No, no funciona això. I a vegades tenim aquesta mena de nostàlgia per la simplicitat. Acabo. En Bernard Crick, que ha escrit un llibre fa molts anys, un llibre clàssic que es diu En defensa de la política, per cert, laborista, Bernard Crick, ho apuntin, no neocon, laborista, ho dic per gent que diguem veu neocons a tot arreu. Bernard Crick, laborista anglès, va escriure un llibre important en defensa de la política, on diu que un dels pitjors perills dels populismes és el que anomena la política estudiantil, que ell defineix com una política que evita el treball continuat, s'instal·la en la proclama i en l'emoció. Jo a vegades crec, i ho he de dir, i si surto d'aquí potser una mica tocat, doncs ja m'ho perdonaran, però que el món de la cultura s'apunta molt ràpidament a la política estudiantil. I potser hauríem de llegir Berlín quan ens deia que la política sempre és tràgica, perquè sempre és decidir entre dues situacions complicades. Cal llegir Berlín, que diguem tenia el pecat que era un home moderat que no cridava, cal llegir Berlín, i cal llegir Max Weber també, quan deia que aquell que no sap que la política és un pacte amb el diable és un ingenu sempre cívicament parlant. Bé, veig que la qüestió dels dos minuts és una, hi ha una dificultat operativa, lògica, perquè en un debat amb aquest enunciat com el d'avui, doncs efectivament
el desig, diguem-ne, de dibuixar perspectives àmplies, doncs és alt, i crec que s'estan dient coses molt interessants. Jo, per tant, per corregir una mica el mètode, el que proposaria és que ara anéssim seguint les intervencions, però que féssim una mica la síntesi del punt 2 i el 3, el féssim amb un sol, perquè si no seria massa llarg. Sí. No, escolta, anàvem seguint un ordre relativament lògic, que era primer intentar fer una primera avaluació del que entenem avui per la crisi, la seva dimensió. Jo crec que això ho hem tractat bastant bé. El segon punt era l'impacte de la crisi en la cultura, que en algunes de les intervencions primeres ja ha estat manifestat, i el tercer punt era què pot aportar la cultura a la societat en aquest moment de crisi. Per tant, crec que fem un sol tot. Sí, exactament, aquesta era la idea que us proposava. Jo només voldria apuntar una cosa. Jo he escoltat amb molta atenció la intervenció del Francesc Marc Álvaro, que crec que és una intervenció molt pensada, molt meditada i també molt desitjada. I només et faria només una anotació, no? És a dir, és veritat de que hi ha un excés de catastrofisme ambiental, no? En les societats occidentals en general. No crec que això sigui una cosa específica dels catalans ni dels barcelonins, tot i que probablement a Catalunya i concretament a Barcelona això adquireix uns graus de sofisticació en alguns moments bastant interessants, no? Ara, el que sí és veritat també és que en aquests moments estan passant coses que no havien passat fins ara. És a dir, ahir el deute de Portugal es pagava el 20%. Si això es cronifica, l'euro és inviable, perquè Portugal no pot pagar tota la seva vida el deute del 20%, perquè això és una depressió més gran que la que es va viure a l'any 29. És a dir, que hi hauria gent a Portugal que d'aquí 2 anys passaria gana, literalment. I el deute espanyol es pagava el 6%, que és un deute ja en el 6% que si esdevé estructural col·loca un país davant d'una perspectiva de la qual ara no ens podem realment fer la idea del que això suposa, no? Aleshores, sí que és veritat que els nostres fills, però és una veritat a mitges, és a dir, els fills d'un sector de la societat efectivament no trobaran feina a Barcelona i la podran anar a trobar a Alemanya o al Brasil o on sigui, perquè s'hauran pogut formar en uns estàndards, diguem-ne, internacionals adequats, i podran afrontar aquesta aventura humana que probablement és nova avui per molta gent, que no s'havia pogut produir en els termes que es produirà ara, fins cap altra generació ho havia pogut fer. Algunes generacions ho havien començat a fer, però no en els termes que es farà ara. Ara, a la vegada que passa això i que passarà això, a la vegada hi haurà sectors importants de la població que quedaran absolutament marginats, que quedaran fora d'aquesta possibilitat. I ja no m'estic referint als sectors marginals o que hem entès fins ara, a sectors marginals, no, sectors importantíssims de la societat que no tindran accés a això. Per tant, estem davant de nous esfonsaments. La vida d'Occident, al meu entendre, es defineix també, almenys des del dia que van començar a caure les guillotines, pels enfonsaments. I estem davant d'una nova fase d'enfonsaments que alteraran d'una manera molt important i molt, em temo, dolorosa, molt dolorosa, la vida de sectors molt importants de la societat, i això tindrà un impacte extraordinari en la política, que l'estat comença a tenir ja, l'està començant a tenir, i en la cultura en totes les formes de vida que fins ara hem conegut. Molt em temo que això serà així. I possiblement les primeres manifestacions que estem tenint són les d'aquells sectors que actuen amb més sensibilitat, potser inclús que estan exageradament sensibilitzats, potser sí. Ara bé, la processó va per dintre. Hi ha alguns resultats electorals que sense fer soroll, sense ocupar places, sense tocar cassoles, s'expressen, s'han començat a enviar senyals que només fa falta voler-les llegir, no? Bé, només volia fer aquesta... no em toca fer-ho perquè jo he de fer aquí de relator, però bueno, a vegades s'ha de fer.